I aquest estiu tots vam patir un incendi que ens va deixar l'Empordà en flames. Els bombers van fer tot el que van poder, però en un estat que retalla en salvar vides, poca cosa més pot fer. Fa poc es van anunciar noves retallades dels bombers. Ara més que mai, bombers en lluita. Vamos a comandar con la